I ens arriba, si no equivoquem, la quarta de les feines d'aquest nosaltres, la Cristina, quarta classificada. Jo ara vaig a fer planos així. 40 minuts i 10 segons al mateix de competició. I m'encarrego de la foto i el vídeo. Si estigues aquí controlant... Ens arriba a dir bona persona, bona curadora i millor bombera. Però veus que a mesura que arriba gent es van quedant aquí? Sobretot, que heu passat, que hi ha una càmera que heu passat, si veus que s'està cobrant. Al final és el que hi ha, és divertit. No paren d'arribar participants, uns amb gorra, altres Paren un moment i després marxen i ja és més fluid. una cinta al cap, molts tapant-se les orelles pel fet de fer una Tot foto això avui, cap aquí, si vols, gent de Terrassa. al cap de no res, començaran a venir molta gent. Evidentment, des de Tarragona, l'última fent de director d'orquestra, una petita gran corredora que arriba amb ella, que somriu, alguns de front descoberta. Altres grans corredores que arriben amb ella, cansades també, molt bé, Mercè. Atenció, el papa amb la criatura. No sé qui està més content, si el papa amb ella o ell amb el papa. No és el papa, que bo que és, Altra gent que porta punt, fulleres, corre, ben protegit, resulta que els fulles no van ben preparats. Una altra noia, arriba l'andeta. La cua ben agafada, que no sigui que... Ens volem supercórrer. Aquesta noia de la tranquil·la que va dir que no,